Atenció propietari amb l'article 31 de la nova llei de la vivienda. T'explico el més important d'aquest article. Abans de fer qualsevol operació o transacció econòmica, hauràs de tenir tota aquesta informació preparada amb suport durader i de manera accessible. Identificació de la propietat. Qui és, DNI, si és una societat, quina empresa és, les condicions econòmiques on evidentment hauràs de posar el preu pel que estàs llogant, hauràs de dir que estàs en una zona tensionada si ho estàs. Si és així, hauràs de posar el preu de l'últim contracte que hi havia, hauràs de posar també el preu de l'índex espanyol i també informar del preu de l'índex català, perquè aquest article de la llei catalana que van tombar encara està vigent. Resumint, no només serà complicat, depenent de com, de fixar el nou preu de lloguer, sinó que haurem de tenir tota aquesta informació disponible i algunes d'elles hauran de constar a l'anunci, perquè si no estaríem incomplint amb l'article 31 de la llei de la vivienda.